Tres cerveses. Aquí es paga per endavant. I les espases totes al verí, que ahir ja m'ha d'ollar. Sí, L'avorrido. Tens algo? Paga tu, no? sí, home. Dos. Les cerveses és moneda i mitja. M'agradaria més cor. Que no et caigui. Veu una mica. Aviam què et passa la tonteria. Mira aquí, germà. Germà, jo avui et prometo un dia i una nit sense igual. Vale? Perquè demà hem d'anar a la mar i potser no tornem. Per tant, hem de veure si ens queda temps, ja saps, per fer-ne una més. Una més. Mira un rosco, després té raó. No, la intenció és el que compta. Germà, el que tindràs avui és Casanova sense igual. I aquest Casanova és... Germà, jo avui et prometo on som... Tu, Doncs ara. Jo penso... és cert això que diuen? Què? Això de que van anar a atracar un vaixell sarraí sota tractat de pau. Fa dies que les tavernes van ben plenes i això que van trobar uns tresors. Home, com et penses que ens estem pagant les cerveses i les meuques? Et vols callar, tu? La feina i marxem. I ara deixa'ns veure tranquils. Deixa'ns de xerramenta. Com un tronc. La veritat que els vins d'aquest talot no estan gota malament. Són els talot del poble. I et serveix? Sí, estima'm, tot el que vulgueu, de veritat. Què voleu que us porti per veure? Tot i de mel. De la bona, sisplau. Arre, sisplau, un gotet de... Disculpi, les espases al baril, sisplau, no vull baralles a la taverna. Per suposat, disculpeu. Seran 3 monedes d'or. Hòstia, i tant. Perdona, company, m'he deixat la bossa a l'habitació. Espera't, Ara no les coses. Mossa! Home! I tu? Mira, Què passa, Lluís? et presento aquí el meu germà. Has vist? Mira. Tot fort! Mireu! Una fibra del vaixell. Ha dit el compromès i aquí no és ningú. Per tant, atacarem. Val? Tranquil. Va, Toti. Tira. És un lluitador ferotge. N'hi ha prou! La senyoreta us està dient que la deixem en pau. I si no ho feu ja m'encarregaré jo. Tranquil, que hem vingut a passar-nos-ho bé, no? A fer unes begudes. Força! On anàvem? Aquí, el meu germà i jo som uns lluitadors extremadament ferotges. I hauria de saber que nosaltres ens anem amb els corsaris de la vila. Mossa! Força! Tranquil, I aquí el meu germà diu que ja veu que no té res a fer i que ja diu que em deixarà en pau, Però ja s'ha donat compte del que tu el que necessites, de veritat, bueno, és... Què? Un home com tu, carinyo? Exactament. Tinc força, ni pirates ni homes, sou uns estafadors. Feu el meu davant. Bueno, ja està, tranquil, que és només un joc, Ja te'l torno. Són unes monedes i prou. Que li agrada una altra noia. Ai, ja Però- mirareu, Vols saber què està passant aquí? Tu, vols treure les mans de sobre la meva promesa que no ho veieu? Que no podeu ni pagar el vestit que porta? I vosaltres dos, xinxeraus! Ja esteu fotent al camp si no voleu que us facin la cara nova. Xitxa, què t'ha dit aquest tio?
tot promès d'ella? No em fa vergonya deixar una dona així amb tota la gentussa que hi ha en aquest poble? Vosaltres dos, no m'escalfis, que se me'n va. Et rebaixaràs a nit amb aquesta túrria? No val la pena. Teniu raó. Em picaràs? Allunyeu-vos d'aquest carril! No tocava això, us en parlaré, va? Aviso! No són dos, No t'ho una qüestió. La casa no triga flors! A mi m'ha dit que borratxo no puc lluitar. Oh, no passa res! Vinga, va! Va, va, tanqui! Vinga! Cuídate que esa camisa. Venga. A ver qué tengo que hacer. Ya tengo prou. Vamos, Posem-nos a desmuntar, Que no es trobem a les càpsules. Què, David? Ara, munyeu. Deixa d'això davant de les manos. No sé. Vale. Preparat, amics. Donem-nos una lliçó. Vinga, va, acabem amb ells! Pots saber què està passant aquí? Cops i empallates. Treu-los fora, soldats. Arrastreu-los. Opa, aquí, cap a casa! Ja com m'han posat, amor meu? Que... Ai, el van costar aquestes teles. Ben fet, soldat. Us heu guanyat una bona cervesa. Taverner, posi'm en 3. Una limita, sisplau. Musculers, aneu al passeig que es va atacar! Maleïts, us mataré! Desgraciats! Morireu! Ah!